Hola, avui vinc a presentar-vos un algorisme que ens permet resoldre el problema del viatjant de comerç de forma aproximada. L'algorisme que utilitzarem és el que tenim a la transparència. Està format per 6 passos i per executar aquest algorisme partirem del graf que tinc a la dreta del vídeo, aquest d'aquí. D'acord? Molt bé. Fixeu-vos que l'algorisme ens diu que està basat en el mètode d'aparellament de cost mínim. Perfecte, això ho utilitzarem en algun moment de l'algorisme. I que té un requisit. El requisit d'aquest algorisme és que el graf sobre el qual volem resoldre el TCP ha de ser un graf complet i que verifiqui la desigualtat triangular. Recordeu que la desigualtat triangular el que us diu és que el camí de cost mínim per anar entre qualsevol parella de vèrtexs sempre serà l'aresta directa. Molt bé, començarem pel primer pas. Nosaltres, més ben dit, el que tinc aquí en el vídeo és tots els passos desglossats. D'acord? Tenim el pas 1, el pas 2, el 3, el 4, el 5 i el 6, que es corresponen amb els de les transparència. L'1, el 2, el 3, el 4, el 5 i el 6. Com que aniré fent zoom perquè he d'escriure uns quants números i unes quantes arestes, per facilitar-ho, el que posaré és a la meva esquerra el graf sobre el qual volem resoldre el TCP, però més gran, i aquest el deixarem fixar aquí. D'aquesta manera podrem anar fent zoom en el document que jo aniré editant. Molt bé, començarem amb el primer pas, construir un arbre generador de cost mínim T sobre el graf original. El primer pas que hauríeu de fer en aquest punt és utilitzar l'algorisme de Kruskal, que la seva primera etapa el que fa és ordenar les arestes de menor a major cost i les va posant en el graf fins que tinc tots els vèrtexs interconnectats i descartant aquelles arestes que generen un cicle. La primera aresta que hauríem de posar és l'aresta AD, que és l'aresta de menor cost amb un cost de 8. Molt bé, doncs l'afegirem, l'aresta AD. La següent aresta amb menor cost és la ED, que té un cost de 23. La afegim perquè no ens està generant cap circuit. La següent aresta amb menor cost després és la AE, que té un cost de 26. Aquesta aresta, però, si l'afegim, estem definint un circuit de manera que no la podem afegir. A continuació ens vindria l'aresta BE, que té un cost de 34. La afegim, perquè no ens està generant cap circuit. Després de l'aresta amb cost 34, ens vindria l'aresta que té un cost de 54, que és l'aresta BC. Aquesta aresta BD, sí que està creant un cicle de manera que no la puc agafar, la descarto. La següent aresta seria l'aresta CE, que té un cost de 56. Aquesta aresta no em crea cap circuit, de manera que la podem afegir. En aquest punt tinc tots els vèrtexs interconnectats fent que la suma dels costos sigui la mínima possible. El següent punt, el punt 2, ens diu sigui B baixa sub S de T els subconjunts de vèrtex de grau senar T. Molt bé. Doncs anem en el punt 2 i anem a definir el subconjunt B baixa sub S, que està format pels vèrtex de grau senar que en formen el graf T, el que acabo de trobar en el pas anterior. En aquest cas veig que
Els meus vèrtexs de grau senar en aquest graf T són l'A, el B, el C i l'E. Sí? Tornem a fer petit. Fixeu-vos que, evidentment, són, això ja ho tinc anotat, són l'A, el B, el C i l'E. D'acord? Molt bé. El següent pas és el 3. Diu, sigui M sub S de G el subconjunt d'arestes que permeten connectar 2 a 2 els vèrtexs de B baixa sub S de T de manera òptima. Quin és l'objectiu d'aquí? L'objectiu ara és trobar un circuit eulerià en el graf T, el que hem trobat en el pas 1. De manera, per això, partim del conjunt de vèrtexs B baixa sub S, que són els de grau senar, i ara el que hem de fer és aparellar-los de forma òptima 2 a 2. Sí? Convertirem tots els vèrtexs del graf T que tinguin grau senar, els convertirem a grau parell, incrementant al mínim el seu cost. Molt bé, doncs en el pas 3, el que posem en la primera fila i en la primera columna són els nodes A, B, C i E. Això ja ho vam fer quan resolíem l'algorisme d'Edmonds. El graf és simètric. Diagonal superior serà igual a diagonal inferior i la diagonal serà un 0. En aquest cas d'aquí, com que el graf compleix la desigualtat triangular, el camí per anar del vèrtex A al vèrtex B serà l'aresta directa, de manera que posaré el cost de l'aresta A de l'aresta AB, que té un cost de 57. El mateix em passa amb l'aresta AC. Posarem el seu cost directe, el seu cost, que és 64. El mateix amb l'aresta AE, que té un cost de 26. L'aresta BC té un cost de 88. L'aresta BE té un cost de 34. I l'aresta CE té un cost de 56. Molt bé. Ara ha arribat el punt de veure com he d'aparellar aquests 4 vèrtexs de tal manera que tots em passin a tenir grau parell i l'increment del seu cost sigui el mínim possible. Vaig a fer les 3 opcions possibles. En un cas puc fer AB més l'aresta CE, que això és 57 més 16. (57 més 56, perdoneu, que té un cost de 113. L'altra opció és AC més BE, que té un cost de 64 més 34. 98. I la tercera i última opció és AE més BC, que té un cost de 26 més 88, que són 114. Molt bé. Les arestes que desdoblarem en T perquè tots els vèrtexs em passin a tenir un grau parell i incrementi en el mínim possible el cost
són les arestes AC i BE, són aquestes dues d'aquí. De manera que el M sub S de G estarà format pel conjunt d'arestes AC, BE. Sí? Molt bé. El següent pas, el pas 4, ens diu afegir o duplicar a T les arestes M sub S de G per obtenir un graf T M sub S. És a dir, el que estem fent ara és afegir aquestes arestes que hem dit que hem de duplicar en el graf T, que és el graf que té interconnectats tots els nodes. Quines són les arestes? Per veure-ho més clar, aquí canviaré el color i les afegiré de color verd a aquestes arestes que afegim de forma artificial. Són l'aresta AC i la BE. La AC i la BE estan afegides a posteriori, un cop hem definit el pas 3 i les afegim en el pas 4. El següent pas, ara que tenim tots els vèrtexs interconnectats i tots són de grau parell, hem de trobar el circuit eulerià en aquest graf, d'acord? En aquest graf que tenim aquí, aquest T, en el qual hi hem afegit les arestes que hem de duplicar perquè tots passin a tenir grau parell. Molt bé, doncs anem a trobar el circuit eulerià. Podem partir de qualsevol node. Jo parteixo del node A. Des de A podem anar cap a C. De C podem anar a E. De E pujarem a B. Tornarem a baixar a E. Pujarem a B. Tornarem a baixar a E. Després anirem a D i acabarem a A. Ara hem trobat un circuit eulerià sobre el graf T amb les arestes duplicades. Què fa això? Que estem passant per totes i cadascuna de les arestes i, en conseqüència, per tots i cadascun dels nostres vèrtexs. Com que sabem que per anar d'un vèrtex a un altre l'aresta directa és la de cost mínim, ara el que puc trobar jo és un circuit eulerià a partir d'aquest circuit, un circuit hamiltonià a partir d'aquest circuit eulerià. Com ho farem? Ben senzill. Direm que el nostre circuit eulerià, el H sub A, són la solució aproximada s'obté prenent els vèrtexs de G segons l'ordre d'aparició a C sub E. L'ordre d'aparició de C sub E, però sense repetir nodes. Per exemple, a l'A, el següent que apareix és el C. El següent que apareix és l'E. Després em trobo el B. En el meu circuit eulerià després torno a tenir l'E. Però com que estic trobant un circuit eulerià, aquest E, un circuit hamiltonià, aquest E no l'he de repetir. Per tant el descarto i me'n vaig cap a D. I finalment torno a A, que és el meu vèrtex inicial. Quin és el cost d'aquest circuit? Molt bé, doncs el cost és la suma de les arestes del circuit hamiltonià que acabo de trobar. 64 més 56 més el cost de EB, que és 34, més el cost de BD, que és 54, més DA, que és 8. Que això dona un total de 250
16. El cost del circuit hamiltonià aproximat és de 216. Què vol dir això? Que 216 és més petit que 3 mitjos el cost del meu circuit òptim, del H0, de l'H sub O. D'acord? Fixeu-vos que per trobar un circuit hamiltonià i resoldre el problema del TCP de forma aproximada, cal que tingueu un graf complet que compleixi la desigualtat triangular. A partir d'aquí, només cal que trobeu Kruskal, sobre aquest graf resultant determineu com fer l'aparellament de cost mínim sobre els vèrtexs de grau senar, dupliqueu les arestes, trobeu el circuit eulerià i a partir d'aquest circuit eulerià trobeu el circuit hamiltonià descartant els nodes repetits. Sí? Que és el que hem fet. Molt bé, esperem que sigui útil i que continueu practicant amb els exercicis del campus online.